daríamos paso al último punto de este pleno. Punto número 13, ruegos y preguntas. Muy bien, pues iniciamos el turno de palabra. Si Eduardo Barde de Gijona nos une, ¿quiere hacer uso de él? ¿Sí? Sí, vale. Pues adelante. Vamos a ello, así lo hacemos cortito. Vale, en primer lugar, yo creo que a Tere o a Isabel, creo que ya la obra de la barandilla ya está terminada, creo yo, por fin. Porque he visto que ya se ha limpiado la parte, ya está todo limpio, ya está todo, ¿no? Bueno, ya que he estado 8 meses detrás de la barandilla y que se ha hecho todo, ahora que está, pues bueno, dar las gracias de que ya esté terminado. ¿Vale? Que no sea todo... Creo que todos nos podemos felicitar de que esté la barandilla, teníamos todos muchas ganas de... Y está todo limpio, que también daba... Ya, ese fue el compromiso, ya María Teresa también lo explicó, que estaba todo previsto, pero que una cosa detrás de otra y que llegaríamos a... Sí, esta semana, pero hemos llegado a tiempo de pleno. Vale, pues gracias, porque ya está una cosa terminada. No como, bueno, supongo que... Siempre pregunto las mismas. Pista de pádel, pádel deportivo, asfaltado de la calle Castalla y alguna que otra obra más, supongo que por el tema de la contratación estarán paradas. ¿O hay alguna novedad al respecto de estas obras o está todo parado? Ah, por ello, puedo contestarte del carrer Castalla. Creo que vais a comentar en el último plenario que sobre la tercera semana o cuarta de octubre comenzaría la obra de asfaltar. Confirmen que el día 5 de novembre vendran a moure aquestes obres d'asfaltar, perquè no són obres d'asfaltar simplement, sinó que a l'haver formigó, pues tenen que sellar juntes, tenen que fresar i tenen que asfaltar. Entonces, pues bueno, si mos dice el temps, perquè senyala pluja, es faran sobre esa data. Vale. Sobre el projecte del pádel, els van dir que el projecte ja està fet. Sí, sí. Vale? Claro. Està fet i està acabat, està presentada a l'Ajuntament, crec. I l'únic que hi havia, l'última volta que vau preguntar, era que n'hi havia unes incidències de tipus elèctric, diguem, que es tenien que subsanar i es van subsanar, vale? Vale. Bueno, a veure si tenim sorteta, que a la torre ja han de també de pistes de pàdel i nosaltres encara no. Bueno, tenim altres coses. Sí, ja, però una cosa de manar com està, de moment no. Vale, després, bueno, anava a preguntar de la pàgina web, però bueno, ara m'està comentant antes que va com va. Para mí si sonaba bien, para usuario va mal, pero bueno, es lo que tenía, ¿vale? Contestar. Sí, claro, yo di que... Yo me había dicho que vaig a ver a página web. ¿En el pasado? No te voy a decir, no, el pleno pasado no voy a decir que vaig a ver. Sí. Voy a decir que estén trabajando para que vaya mejor. Hay otras cosas y ya está, estén trabajando, simplemente. Vale, vale. Pero yo no di que vaya a ver. Bueno. Anem cabarrer, no tenen, ni en la Junta de Govern no tenen la teva foto, anem cabarrer, anem llevant coses. No sé, millor per aquí, però bueno, el que antes anava mal era mal per tu, i la que no va mal va perfecte, però bueno, no passa res. Vale, esta és per a Ricardo. Els premis Crea Xixona en guany no s'han fet, ni la previsió, perquè m'han comentat alguna que altra gent. No, no van a convocar-se. No van a convocar tampoc? No van a convocar-se perquè, de fet, les que es van convocar i es van donar es van quedar a la meitat de cert, els altres han tingut que tornar, entonces és més problemàtic per a les empreses galardonades que per això. Entonces, aquests diners s'han dedicat a fer altres coses per a apoyar el consum local. Vale, vale, no, però com estàvem, van convocar i estàvem no, i no sé jo... Vale, gràcies. Este es para Bart. ¿El rally fotográfico se va a hacer este año o no? No, este año no vamos a hacerlo. Vale. ¿El año pasado tampoco? ¿Este año tampoco? Correcto. Correcto, vale. Eso es bueno para el turismo, pero para ti no es bueno para el turismo, pero bueno. Creo que cada concejal hace las cosas de su propia manera. Sí. Yo tomo decisiones sobre mis presupuestos y las posibilidades que tengo, también en el cargo que doy a mis técnicos, y he tomado estas decisiones porque soy el concejal yo ahora. No, por eso. Gracias. Que tomar decisiones eres tú, pero el rally fotográfico que ha funcionado bien durante muchos años y gustaba a la gente de Gijona, ya lleva 2 años sin hacerse. Bueno, pues nada, uno más. Vale.
Después, ya que estoy contigo, de las puertas abiertas del Podraneu, ¿cómo fue? Las puertas estaban abiertas. ¿Cuál es la pregunta, por favor? ¿Hubo éxito? ¿Convocatoria? ¿Mucha convocatoria? ¿Cuatro convocatoria? Hemos recibido ahí arriba 18 personas interesadas, de cuales tres realmente a mí me han enseñado un interés de tal manera de que vale la pena continuar estudiar lo que quieren, las ideas que tienen, y a ver si podemos continuar en un buen camino para al final llegar a un contrato con ellos. Mientras tanto, cualquier empresario que está interesado en hablar con nosotros, obviamente siempre está bienvenido. Por otra parte, tener una fecha de puertas abiertas ha conseguido que hemos prestado la atención al pueblo de la NECA hace falta. ¿Vale? Las paredes, los muros que estaban destruidos están arreglados ahora y hemos hecho bastante más cosas para que el hotel otra vez se quede en una situación como debe ser. ¿Y de las que fueron, muchas de Gijona o todas de fuera? ¿De las empresas que fueron? Pregunto, no sé si saben. Si me acuerdo bien, los tres empresarios que más interés han enseñado no fueron de Gijona. Eso sí. Pero sí que mucha gente de Gijona también, dentro de los 18 había gente de Gijona, correcto. Pero tengo que decir que eso fue un momento, el día de puertas abiertas fue un momento. Antes y después todavía tengo y he tenido contactos y dentro de ellos también empresarios gijonincos. Vale. Bueno, a ver si tenemos suerte y lo abrimos dentro de poco. Gracias. Vale. Después para Marcos, dos cosas. El campo de fútbol. ¿Habéis que está la red de la red de una portería? Está caense. Sé que va a actuarse o no, pero va a actuarse pronto o... Sí, va a actuarse ya. Vamos, de fet està firmat el pressupost ja per la grua perquè, i de fet van a posar-se més reds en el parc que no n'hi ha red, que és la de futbol 8 de la part, ja sí, enfront de les grades. Vale, ho dic perquè conforme estarà, si fa aire, és un perill. No, però que va, ja està, te lo dic. Vale, vale, vale. No, perquè com este que fin de setmana en partits i tot això, va, que tindrem en compte. Ja, ja, home, ja, però el que tinguem en compte, perquè si cau damunt d'algú. Vale, després del camp de futbol, bueno, jo crec que el césped, la gespa, suposo que estarà encara per renovar, quan hi ha alguna subvenció. El problema és que si no subvenció i la gespa té una data de caducitat, n'haurà que actuar d'alguna manera. ¿Vale? Han perdut subvencions durant anys anteriors i ara mateix ens toca pagar-ho amb altres. No sé, perquè si no hi ha subvencions i la gespa està per canviar, que conforme està per canviar, pues haurien de fer alguna cosa, perquè està ja pues, prou defectuosa. I també el drenatge, no sé si això té alguna solució o es pot arreglar, perquè ahir quan va ploure estava tot super inundat tot. No sé si té... Si pot millorar el drenatge del camp de futbol, quan s'ause tot. Home, si arriba el moment que hi ha una subvenció i dona la possibilitat de canviar la gespa del camp de futbol, es farà. Està clar, ara es fan manteniments periòdics de la gespa i es fa tot el que es pot dins de la construcció que es va fer aquí, no? Vale, si podem fer alguna cosa i canviar la gespa, perquè està, jo dic, està prou defectuosa, ¿vale? Después, la otra para tú es lo del festival del terror que es va a hacer, bueno, festival de la lengua valenciana catalana, porque bueno, más que del terror, era más festival de la lengua valenciana catalana que una otra cosa, porque fa siempre referencia a la lengua y poco al terror, ¿vale? Ens agradaría saber, van a hacer también altres festivals de terror altres anys, ¿vale? El dia 7 de novembre, en aquest cas es va fer el 12 d'octubre, un festival, torna a dir, un festival per llengua valenciana catalana, ¿vale? I ens agradaria saber el que va pujar les despeses del festival, grups, els llums, el catering, la tècnica personal, ¿vale? I quan venia subvencionat per Diputació o per la... Però encara no s'ha tancat tots els comptes i no n'hi havia res per Diputació ni per Generalitat, clar, perquè ells apoyen els festivals que els convé, com el que van fer el 9 d'octubre, Consum de Reta, que ja de fet estan investigats,
Pues la que yo creo que lo mío va a ser el primer caso de corrupción del govern. I, per tant, això va per a l'Ajuntament i, conforme has dit, sí, s'englobava dins de les actes del 9 d'octubre. És un festival que per pacte teníem pensat ja fa molt temps i pensem que en aquests moments i creiem que aquests tipus de festivals són necessaris per tot el que està passant dalt en València, en la Generalitat, que estan reduint molts els drets als valencianos parlants. I crec que tenim que lluitar per això, jo crec que tots, i el que no vulgui, pues que no ho faci. Però crec que estan llevant molts drets, conforme veus, que estan regalant títols, així a la brava, quan van a lo millor reduir-se les unitats en valencià de les escoles per les pròximes votacions, no sé si també ho saps. I el cost total, pues, rondarà uns 30.000 euros. Vale. Bueno, oye, pero el nombre del Festival del Tarró es un nombre que no fa referencia al tarró, fa referencia a la lengua, más que al tarró. Pero bueno, es una cosa, una apreciación, ¿vale? Vale, pero gracias. Y la última, yo creo que será para Isabel, de la licitación de las casetes de Nadal, de la fira. Si ya han firmado, si no han firmado, si no van a pedir subvenciones, si no piden subvenciones. Tú conté todo, sí. No te preocupes, ¿vale? Tú conté todo. A veure, vam iniciar la licitació a principi d'any, preparant els plecs i a més novetats. Val? En lloc de ser una licitació anual, s'ha fet per 3 anys, prorrogable a una més, val? A un any més. Es van presentar 3 propostes, la que va quedar en primer lloc finalment es va haver de deixar fora perquè no va presentar els papers. Val? I s'ha adjudicat, de fet ha passat avui per la Junta de Govern, l'adjudicació a la segona proposta, val? Que fa una millora en el preu d'eixida de la caseta i a més fa totes les millores que es demanaven excepte una, i això significa també que costos que assumíem també directament es farà a l'empresa, o sigui que al final pues, ha sigut un bon concurs i una bona oferta. Val? I dir-vos que això és com una, vaig a dir-ho, una reconciliació, perquè l'empresa que s'ha quedat el concurs és l'empresa que durant 14 anys ha muntat la Fira de Nadal. Aleshores, aquesta empresa que l'any passat va acabar tot tan malament, doncs ha tornat a la Fira de Nadal. O sigui que tan malament no ho haurem fet, perquè s'ha presentat i ha fet una bona oferta, ja us dic, que una baixa econòmica i també acceptant totes les millores que es proposaven en el plec, i tindrem un plec per a un contracte per a 3 anys en una de pròrroga. Val? Les casetes fins ara duien una subvenció no massa alta, però bueno, de la Generalitat Valenciana, val? Per a enguany han canviat les normes i probablement en lloc de la Generalitat Valenciana serà a través de Diputació, però les ajudes que té aquesta fira són les que pot tindre qualsevol altra fira de la Comunitat Valenciana, independentment de la característica de la fira o la quantitat de gent que la visite. Val? O sigui, no tenim més recolzament en aquests moments, més enllà de qualsevol altra fira, de qualsevol circumstàncies, quan és una de les majors fires de totes les que se celebren a nivell nacional. Vale, t'he contestat tot? Sí, sí, no, bueno, sí, sí, està clar. Li hauria que, bueno, comentar-te que bueno, l'any passat, quan es va misperdre la firma per part d'aquesta empresa, va dir que no licitava abans per perdre subvencions, a partir de juliol. I en guany ha sigut el 21 de juliol, de juny, es va publicar la licitació. 21 de juny. Es va publicar la licitació de les casetes. I fins al 24 de setembre no s'ha tirat enrere o s'ha mirat l'expedient de les empreses per desestimar la primera acció, com has dit. ¿Vale? I es donava en, segons posava en els papers, no sé, 10 o 15 dies naturals, que era fins al 14 o 23 d'octubre, per la segona empresa, que és la famosa empresa de l'any passat. L'any passat està millor que diga que sí, però l'empresa no li quedava els pressupostos, no tenia prou casetes, segons vau explicar, i enguany diu que sí, en pressupostos més baixets,
i més carreta suposa, ho dic perquè tinc a l'aigua en compte, no sé que, perquè encara ha firmat res, ni res. No sé per on començar, perquè has fet un embolic no, que no sé per on començar. Estem tardant molt. Perquè has dit coses que jo no he dit mai i a veure, les dates al final jo dic, comencem a principi d'any perquè s'han de preparar els plecs, s'han de demanar pressupostos a diferents empreses per ajustar-nos a preu de mercat. Tota aquesta feina comença a principi d'any. Val? Es contracta en empreses, demanem preus, estudien que s'ajusten a lo que demanem, les característiques de les casetes, perquè no es pot muntar qualsevol cosa, val? Han d'estar homologats i s'ha de demanar una sèrie de característiques. Val? Es redacten els plecs i una volta que estan correctes és quan s'aproven, s'han de publicar i corren els plaços. Com tu bé has dit també, hi ha una empresa que queda primer, se li ha de comunicar, donar plaç per a que presente, si no es fa una altra taula de contractació, s'obren els sobres, si no està correcte se li ha de comunicar, més plaços de temps i ja estem en el punt i final. Val? Aleshores, ja t'he dit que este matí hem aprovat per Junta de Govern l'adjudicació, però esta empresa ja ha presentat els papers i l'aval corresponent, és a dir, aquesta empresa ja complís en tot el que se li ha demanat, cosa que la d'abans no va fer. Aleshores, ja estem en el moment de firmar el contracte. Val? Està tot clar. Quan t'he dit que van començar demanant pressupostos per a veure el preu de mercat de les casetes, és a dir, Emicit en un preu de mercat més alt que el de l'any passat. Però en aquest contracte també se li demana a les empreses que oferten millores. Per exemple, l'escenari o els aseos fins ara eren uns gastos que corrien des de l'Ajuntament. Ara aquesta empresa diu que és una de les millores que va fer, és a dir, que dins de la seva proposta estaran fer-se càrrec de la instal·lació sense càrrec per a l'Ajuntament d'aquests serveis que estem dient, val? Rotulació, moqueta, moltes altres qüestions, la sonorització de la fira, és a dir, que tenim un bon contracte i per això jo he parlat abans quan hem començat de reconciliació. Crec que nosaltres podem estar molt contents de com ha sigut, val? I l'empresa pues, també s'ajusta a les seues necessitats i emissi també en un preu més competitiu. Està tot clar, es firmarà tot i tindrem un contracte de 3 anys més un. Val? Sí. O sigui, tot clar i tot bé. Vale, no, sí, jo diria perquè el temps, que falta un mes i encara no hi ha res firmat ni res. Vull dir, està tot avançat però no hi ha res firmat. Està, no existir, tranquil·litat, val? No, sí, estan els papers presentats, tot està revisat i és correcte. L'aval vale. Depositat, val? Aprovada l'adjudicació i en uns dies firmarem el contracte. No, sí, jo per l'empresari. Per a 3 anys més un. Vale. I, bueno, i ja que és el mateix que de l'any passat, tornarem a les antigues casetes o a les renovades de l'any passat? L'any passat no van haver casetes, van haver carpes. Ja, però dius, val? I el plec, el que és, i la gent que participa en la fira ja té les bases i té les mesures i té les característiques de les casetes, val? Des de ja fa temps. A veure, i he dit que és la mateixa empresa que durant 14 anys ha muntat la fira, però és la mateixa empresa que la que muntarà de nou les casetes de la fira de Nadal. No, si jo diria perquè com l'hem passat a vendre, que eren les renovades casetes, jo dic, pues no sé si... Que no va haver casetes, que eren carpes. No. Pues el titular porar a les renovades casetes de l'any passat. Pues no sé qui faria el titular, però eren carpes el que van tindre, jo crec que és evident per part de tots. Sobre el periódico que porava això, però bueno. Vale, bé. Que vaya bé la fira, que és l'important. Esa mateixa. Esa és la part important. Sí, sí, sí. Farem tot l'esforç perquè funcione bé. Vale, i ja per últim, bueno, com ha començat agraint que estava ja la barandilla feta, vale, també acabareu, acabam acabar, bueno, com vaig acabar en el ple de juny o juliol, donant l'enhorabona als capitans de Mossos i Cristians de Laos, que este cap de setmana se veuen les festes, vale, i que disfruten de les seues festes, que godisquen, i que ha sigut un any molt llarg d'estiu de faena i que, bueno, però ja toca també disfrutar de les seues festes. Per tant, que vaya muy bien y que disfruten de las festas de Moros y Cristianos. Muy bien. Ya está. Buenas noches. Buenas noches. Gracias, Eduardo. Més... Continuem en el torn de preguntes. Lucas. Com que has parlat tant. Bona nit, de nou. Nosaltres tenim 7 preguntes. Comencem per la primera.
A colació d'una que és l'última que vas fer en l'anterior ple, sobre la carretera CV800 i les grans acumulacions d'aigua a causa de les pluges. La pregunta, a més, és d'última hora perquè ahir va ploure molt l'altra volta. Per tant, insistir en els problemes que pot suposar tanta aigua acumulada en la zona de les rodones d'accés al polígon de l'Espartal. És que esperem que no acabi passant un accident i que s'ha d'actuar ja. Per tant, insistir i no sé si hi ha alguna novetat al respecte. Bueno, jo puc dir-te que bueno, ja vas comentar que ja havia demanat reunions en el nou responsable de carreteres perquè ha hagut un canvi, és un nou director territorial que porta les carreteres de la província, entre altres qüestions. Val? No ha sigut fàcil, però em van donar cita per a este divendres, però ahir la van anul·lar. Val? De tota manera, este matí he estat en Alacant i he coincidit en un acte en ell, hem pogut parlar i hem quedat per a veure-nos dimarts. Val? Dimarts que ven a Alacant, o sigui que és un dels temes que anem a parlar i intentar que se solvente el més abans possible. La següent és sobre, entenc que per a Marcos, sobre el Bono Comerç. Perdó, per aquí, per a Ricardo. Bono Consum, perdó. Perdó. La pregunta és tan simple com que bueno, hem vist que en Alacant el bono és de 400 euros. Així per què no pot ser de... Per què se té que quedar en 200 euros? En 100 euros. 200 o 100? 100 euros. Vamos, menos que en... Sí, sí. A veure, si vols que és de veritat, no sé exactament la subvenció de Diputació, però jo crec que va a arreglo habitants. Val? Entonces, en teoria tenim els mateixos diners. Després, els ajuntaments poden posar una part per fer més això, més atractiu el tema, però nosaltres, llevant el primer any que ja teníem nosaltres diners en el pressupost, que va ser quan vam aprovar el pressupost, en una d'aquestes mesures anti-Covid, el resto dels anys ens vam ajustar a lo que Diputació ens ha donat. Si en més de 100 haguem pogut posar 400, però si haguem posat 400, però haguem tingut el problema que van tindre fa 2 anys, que als 10 minuts s'havien acabat i eren queixes per tots els puestos perquè els primers que havien arribat se van quedar i el resto no. Val? Entonces, es va fer un estudi, es va mirar l'any passat quan es va donar, quines es van quedar i la idea és que més o menys que no s'agotaren en seguida, però que sí que s'agotaren. De fet, dir-te que encara que han donat aquesta quantitat, al final s'han quedat, crec que són 8.000 euros o 18.000 euros de gent que agarra bonos i que no s'ha gastat. Val? Ja, però bueno. Passen en aquests diners no... Però aquests diners no els tornarem a Diputació, perquè Diputació encara no ens ha pagat, però la Diputació ens donarà els diners que ens tenia que donar menys aquest 50%. ¿Vale? Que es poden posar més, sí, però conforme deixen la subvenció de Diputació, modificació de crèdit i la idea que teníem nosaltres, perquè la tècnica responsable dels bonos és la mateixa que de la Fira de Nadal, entonces... van pensar que el seu era que abans de la voràgine de l'organització ja quasi 100% de la Fira Nadal que estiguera aquest tema solventat i de fet bueno, pues ja han fet la justificació i ja s'ha enviat a Diputació. Els altres ajuntaments s'han esperat a fer campanya de Nadal, però el problema que teníem en la campanya de Nadal era això, que després per l'hora de justificar la tècnica en aquest cas anava a dir una expressió valenciana però me la ahorre. ¿Val? Entonces, si haguem fet la de Nadal sí que haguem tingut temps per a fer aquesta modificació de crèdit i d'exposició pública, posar diners i posar més, però en aquest cas no ha pogut ser. ¿Val? Si l'any que ve Diputació té a bé tornar a traure la iniciativa i en vez de traure-la en ple estiu la trau el mes de febrer, pues possiblement puguem fer la mateixa campanya en setembre perquè ens interessa, però en vez de en 100 euros, pues en 200, perquè podrem decidir si posem diners nosaltres o no. Val, gràcies, Ricardo.
Les dos preguntes següents entenc que són per a Ainhoa o no. La primera és sobre... He vist una factura de, en els decrets de 3.841 euros de la campanya per a pressupostos participatius 2024. Clar, això ens ha fet recordar que fa molt que no preguntem per els pressupostos participatius. De fet, crec que l'últim que vam comentar, no sé si març o abril, és que hi havia un problema en la web. Bueno, ¿es puedes decir cómo están? Els juvenils sí que eren menys propostes i sobretot menys que dependien d'oficina tècnica i els pressupostos participatius juvenils, que era la primera vegada que es feien a Xixona, han incitaven, han votat els joves de forma telemàtica en l'institut i abans de que acabi l'any anem a fer les propostes. Però l'altre encara està el tema d'estudi de la viabilitat un poquet parat en oficina tècnica per altres prioritats que n'hi ha. Vale? Encara no s'ha votat. Estan estudiant-se la viabilitat. Val. Val. Però clar, és veritat que l'empresa ha fet una faena ja prèvia i per això n'hi ha una factura. Per tant, estan parats. Sí. Cito textualmente, sí, en oficina sí. Tècnica, els de 2024. Els d'este any, vale, clar. Vale. Sí, sí, sí. No anteriors. No, els anteriors estan, jo crec que el 90% de les propostes fetes. Val, gràcies. I després és sobre educació. Preguntar per l'edificant del Cristòfor Colom, si n'hi ha novetats. No n'hi ha novetats. Cap ni una. No, perquè jo crec que l'última que tenia la vaig comentar, però la torne a comentar, sí, perquè és curiós, que vam enviar una carta que es va, en l'últim Consell Escolar Municipal, crec que va ser l'últim, es va fer la proposta d'enviar una carta firmada per, en nom, o sea, firmada per mi, però en nom de tota la comunitat educativa, a València i a la Conselleria, per a demanar que tinguérem una resposta en el Pla Edificant. I aquesta carta pareix que va manejar o algú va dir què passa en Xixona, perquè ens van contestar per correu electrònic i ens va dir que no havíem enviat unes aclaracions que ells ens van enviar en novembre. O sigui, en novembre, quan van demanar l'ampliació dels diners, em van contestar tenim uns dubtes i ara deien que no havíem contestat a aquest correu, però jo vaig reenviar el correu en data de una setmana més tard, dient sí que estan contestades aquestes dubtes que teniu. Val, es va traspapelar este correu, ens posem a ello, però no tenim cap resposta. Val, pues seguirem preguntant. T'acordes, no? Seguirem preguntant sobre els correus traspapelats. Després, gràcies, Ainhoa. Després, esta no sé si espera Marcos, Cristian o Tere, bueno, és un prec, vale? En general, de que retire el pi, estale, retire el pi sec que n'hi ha en la zona del poli, en la zona de l'entrada de, bueno, al costat del bar. És un risc molt gran de seguretat, fa alguns anys ja que està sec i en el vent que fa, que pot arribar a fer en este poble, pues qualsevol dia li cau una branca a algú o al bar i l'ascla. Vamos, hi ha un estudi fet ja per... com és? Enginyer agrònom. Enginyer agrònom, vamos, que diu que certifica que l'arbre està sec i que n'hi ha que talar-lo i estem en procés, ja està el pressupost i tot per fer-ho i en breu està, llevarà el... Sí, l'informe diu que no hi ha perill, val? Que no hi ha perill. De tota manera, ICEPI estem fent seguiment des de fa 2 anys. Fa 2 anys ja aquest enginyer agrònom va estar acompanyat d'un especialista en arbres d'aquestes característiques i ve tractant-se. Està fent-se-li aportacions d'aigua, nutrients especials per intentar veure si es recuperava, però ja heu vist tots a la vista està que malgrat els esforços no ha pogut ser, però sí que ens preocupava, igual que tu has dit, la seguretat i van demanar per escrit un informe per a saber com estava. Val? Aleshores no hi ha perill, però sí que recomana talar-lo, perquè a dia d'avui no hi ha perill, però un arbre sec en estos vents i més on està, aleshores ja hi ha un pressupost i es procedirà en les pròximes setmanes a la tala.
I ja que traus, gràcies Isabel, a col·lació el tema de l'informe, diu algo, vull dir, el fet que s'ha assecat representa algun perill a nivell de terreno? O no dius al respecte? A veure, el que diu també és que els arbres són éssers vius i que tenen el seu cicle si heu, de vida. Va? Si heu vist, al voltant els arbres estan bé. Val? Aleshores estem molt pendents de tot l'arbolat, però bueno, se sequen, anem replantant i en aquest cas pues, també sabeu que és un arbre antic i els pins tampoc són arbres... Altres tenen una altra durada, val? O sigui, tampoc estava clara la zona on està, val? Ha de competir en molts altres arbres. Bueno, la veritat és que és curiós perquè ixe, pues ja ho he vist, però al costat té un altre que no està malament. I tal, però bueno, ens hauria agradat tindre altres notícies perquè hem posat de la nostra part per a que fora i si no li hem prestat molta atenció, perquè és un pi molt gran, molt bonico i ha sigut una pena arribar a aquest moment perquè el primer que ens diuen fa 2 anys és que veuen possibilitats de que es recupere. Però recomanen pues, fer-li aportacions de nutrients, algues, aportacions extres d'aigua, hem estat vigilant-lo, i sobretot per la part de seguretat, com bé has dit, val? Assegurem-nos que l'arbre... Perquè, clar, una cosa és el que veus per fora, però es van assegurar que per dins l'arbre estava fort encara. Val? I ara, aquest informe també diu que no hi ha perill, però que es recomana la tala perquè l'arbre no es recuperarà de cap de les maneres. Gràcies. I després, bueno, donar que pareix que hem donat carpetazo ja al tema dels comptes generals sense vots en contra, preguntar coses referents de qüestions de, bueno, tenen d'hisenda, tributs. En primer lloc, sobre la regularització dels WALS, dels ADOs, que queden pendents alguns de cobrament i encara n'hi ha WALS que no estan donats d'alta. Si no m'equivoque, i crec que no, Cristian ens va dir en el ple de juliol que de fet ens passaria una, per escrit els WALS que queden per regularitzar i que volies que estiguera abans de que acabara l'any. No mos ho has enviat. Entonces, però bueno, algú, novetats al respecte. Vam parlar al setembre de... Vam parlar en setembre, bona nit. En policia i tècnics i tal, però no hem pogut avançar molt en el tema. Sí que és de veres que jo pensava que sí que us ho havíem enviat, però ja veig que no us hem enviat. Vale, doncs torna a donar... Espera que us enviïn, vale. Pues esperem que, en fi, que pugueu avançar. No sé quin és el entrebanc, però que aquest tema se solucioni. Sí. Gràcies. I després, i és l'última pregunta, sobre bueno, recuperar un tema que feia temps que no parlàvem, la fonificació de l'ICIO, ara que estan regularitzant-se, a més, tots aquests ICIOs, de la planta solar, que el va bonificar al 100% a canvi de la contratació de 16 treballadors i treballadores. S'ha fet seguiment d'aquest tema, sabent si s'han contratat aquestes 16 persones o no. Vaig a contestar-te per ell maripupes, però bueno, és el que n'hi ha. A veure, com us vaig dir ja en l'altre plenari, tenia la tècnic, en principi anàvem a regularitzar l'ICIO, que com bé has dit tu, ja està. Jo crec que, de fet, ja m'han posat avui a la firma ICIOs del 3 o 4 ICIOs del 2021 que quedaven i ja el que queden són coses molt puntuals. El següent pas era fer les liquidacions d'ocupació i de cànons que tenim 3 o 4 d'aquests anys, que també són molt import. I després, un dels temes que queda pendents és demanar-li explicacions a l'empresa. A més, ja vos ho he dit així en el plenari, l'empresa reconeix que això no ho ha fet i que simplement fer el tràmit legal oportuno perquè torni els diners. Val? Per què es diu que parem a dir pupes? Perquè la tècnic acaba el divendres que ve, que ens en va a un altre ajuntament i en torna a quedar sense tècnic. Val? Així que... Me gusta mucho planificar, però per desgràcia no arriba mai el vaig a trompicons. Estem buscant un tècnic substitut a la volta del tècnic de contratació, que sabeu que també se'n va anar. I això ja el tenim,
Y bueno, pues tornem a moure l'arròs. Si ve el tècnic i sap de lo que estem parlant, pues serà molt més a pressa, i si ve el tècnic i no sap parlar, pues serà com a veure que la tècnica que tenim ara realment no estava ahí, i en un parell de setmanes, tres setmanes, va agarrar el ritme i la veritat és que ha trobat faena. Però bueno, li han oferit una altra cosa més especialitzada de lo que a ella li agrada i se'ns va. ¿Vale? Entonces, la idea era acabar el 2024 en tot regularitzat, incluint això, ¿vale? Però ja no puc dir-te. Bueno, pues el desig, no el prec, el desig de que trobeu algú pronte i se normalitzi la situació en intervenció. Pues sí. Res més i moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Lucas. Per part del Partit Popular, Víctor, tens la paraula. Gràcies. Nada, seré breve porque una vez más ser el último pues tiene, ya me han preguntado, que está bien porque tiene que salir las cosas. Nos han comentado, esta pregunta no es exactamente para quién es, puede ser para tener. Nos han comentado los vecinos del Raval que en la ermita se están cayendo las luminarias que se pusieron en la última reforma. Los tubos LED parece ser que se están cayendo. Para verlo, gracias. Y luego también, Ricardo, ¿me podrías decir, por favor, el número de expediente de la licitación de las casetas? El 483, que lo tengo en pantalla. O sea, sería 2024/483. No, es que lo estoy buscando en la plataforma y no lo encuentro. ¿En la plataforma de contratación? Debe de estar. Vamos. Debe de estar. Vale, pero bueno, te lo localizo, te envío el link. Sí, ¿vale? Que es curioso, he estado revisándolo y yo voy a leerlo, pero no lo he encontrado. Y luego también el plazo de inscripción para las casetas, cuando empieza y cuando acaba. ¿Te refieres a la inscripción de participantes? Sí. Acabó el pasado día 16. ¿Y sabemos el número de participantes de este año? Yo creo que más o menos como el año pasado. Te voy a dar una... Más o menos como el año pasado. Uh-huh. Quieres yo entro en detalles para no equivocarme, ¿vale? Pero sí, sí. Vamos, la feria, la inscripción muy bien, podemos estar muy contentos. Hay empresas nuevas además y bueno, pues tendremos una gran feria de Navidad como siempre y pues haremos públicos datos también y bueno, no me quiero equivocar, no decir 80 que sean 81, pero no, bueno, tendremos una feria más o menos como todos los años. Vale, y ya una última pregunta, bueno, son dos últimas. Una para Marcos, ya que has comentado que se va a poner una red en el campo de fútbol, ¿se podría poner también el polideportivo? Porque como sabes que hay 5 equipos que se están ahora jugando mucho. Me refiero para que no caigan en la parte de atrás. Bueno, sí. Sí, se va a poner. Se va a poner también. Sí. Ya lo habéis tenido en cuenta con... Sí, sí. De acuerdo. Y para Bart, comentaste en el pleno anterior que pensarías lo de abrir las puertas para que se pudiera visitar el Pou de la Neu. ¿Has valorado esa posibilidad? La verdad es que no, lo siento. Es muy bien que lo repites, creo que es buena idea, buena propuesta. Y bueno, creo que nos tocan arreglar un par de cositas, pero son pocas cosas y después podríamos hablar de eso. El problema es que también voy a tener que ver cómo se arregla prácticamente, porque subir un conserje cada vez que alguien quiere ver, tenemos que pensar en un buen sistema, así que sugiero que lo haremos en 2025, por ejemplo, y que vamos paso a paso para arreglar algo así. Bueno, ahora decir, sí, la semana que viene me voy a quedar en problemas porque no hay gente que puede asistir y subir ahí, abrir y enseñar y todo eso, ¿vale? Vale, ahora sí, la última. El tema pendiente de la subsanación de la subvención para arreglar el camino de Pineta. Se envió la documentación y no nos han contestado. De momento no han contestado. No nos han dicho nada.
De acuerdo, pues muchas gracias. Bueno, también desear a todos los heladeros y a todos los gijonencos y gijonencas que este fin de semana tengan unas muy buenas fiestas y que nos respete el tiempo para que tengamos una entrada espectacular y todos los actos de los dos días. Muy bien, gracias. Muchas gracias, Víctor. Creo que es una petición a la que nos unimos todos, que llueva, pero no este fin de semana, o que llueva por la noche, pero muy tarde, y que disfrutemos de unas fiestas de moros y cristianos de los heladeros como se merece Sisone, como se merecen, por supuesto, ellos y todo el mundo que quiera venir a Gijona está más que invitado, que seguro que va a pasar un gran fin de semana festero. Bueno, pues las gracias a todos por las intervenciones. Queda aprobado todos los puntos presentados. Yo he empezado dando la bienvenida a Alberto, ya se ha estrenado, ya no eres nuevo, a partir del rodaje hecho. Muy bien, y con esto pues desearos a todos muy buenas noches y levantar la sesión. Así que...